Club de Futbol Vilafranca, Lliga Segona Regional de Castelló 2021-2022. Diumenge 9 de gener a les 16:30 hores al Camp del Cerrito, Club de Futbol Vilafranca, Unió Esportiva Vilanova. Esports Futbol Club a Vilafranca, diumenge 8 de gener a les 11 hores, Cadet Vinaròs C. Club Frontenis Vilafranca, Lliga Divisió d'Honor de Castelló 2021-2022. Dissabte 8 de gener a les 16 hores al frontó de Vilafranca, Vilafranca A, Vila-real. Lliga Primera Divisió de Castelló 2021-2022. Dissabte 8 de gener a les 16 hores al frontó d'Onda, Onda Vilafranca B. Cinema a la Casa de Cultura, diumenge 9 de gener a les 16 hores, sessió infantil, Luca. A les 16:30 hores, sessió d'adults, Invisibles. Exposició a Vilafranca, 100 anys de l'evolució de la indumentària vilafranquina, del 4 del 12 del 21 al 27 del 2 del 22. Entitats Rondalla i Vall de Vilafranca, Grup Millars de Castelló i Ajuntament de Vilafranca. La cavalcada del Rei Max 2022, dimecres 5 de gener a les 19 hores. Recorregut des de la Creu Roja, Avinguda Castelló, a la plaça d'en Blasc, on es faran els parlaments. Sant Antoni 2022, dia d'estroncs. Dissabte 8 de gener a les 10 hores, la partida de dalt. Diumenge 9 de gener a les 10 hores la partida de baix. Eixides des de local de la Majoralia, a l'Avinguda Castelló 44. Presentació del llibre de Viperis, Taleques i Escurçons. La presentació serà de l'autor i de Julio Bonfort. Serà el dissabte 8 de gener a les 19 hores a la sala d'actes de la Casa Social. Iniciem el 2022 fent un repàs als contagis actius de Covid-19 a Vilafranca. Repassarem l'agenda activa del mes de gener, retransmetrem l'anunci de l'arribada dels Mags d'Orient i veurem tot el que va donar de si la cursa de Sant Silvestre. Comencem! Tenim ganes d'hivern. Tenim ganes de celebracions. Tenim desitjos. Tenim retrobaments. Tenim il·lusions. Tenim imaginació. Als comerços de Vilafranca, espai de comerç, ho tenim tot. Aquests Nadals vos seguirem acompanyant
per fer els vostres somnis realitat. Bones festes! Hola, vos donem la benvinguda al primer programa de televisió de Vilafranca del 2022. Aprofitem per felicitar-los el nou any i desitjar que aquest estiga ple de bones coses. Tanmateix, el 2022 ha heretat del 20 i del 21 la pandèmia del coronavirus. És per això que, malauradament, hem d'obrir el programa d'aquesta setmana amb els contagis disparats a Vilafranca. Sense dades actualitzades del cap de setmana, el nombre de positius ronda la vintena. L'any 2022 s'ha iniciat amb un augment de casos positius per Covid-19 arreu del territori. Les darreres celebracions nadalenques i l'avanç de la variant Omicron han propiciat que el nombre de casos a la comarca dels Ports siga superior al còmput total de la pandèmia. A data de 4 de gener, el nombre de nous positius a la província de Castelló és de 2.163. Pel que fa a les xifres hospitalàries, a la província hi ha 69 pacients, 25 dels quals es troben a cures intensives. A la població de Vilafranca es creu que la xifra de positius actualment pot superar la vintena. Mentre la vacunació de la tercera dosi continua avançant per franges d'edat, cal extremar ara més que mai les precaucions fent servir la mascareta i mantenint en la mesura del possible la distància social. Enguany, la pandèmia no ha aturat l'arribada dels Reis Mags. Tanmateix, donada la situació sanitària, la cavalcada s'adaptarà a les condicions sanitàries. Tot seguit, els ho expliquem. Els més menuts i les més menudes de Vilafranca tornaran a gaudir de la cavalcada dels Reis d'Orient el dia 5 de gener. Després que l'any passat la cavalcada fos en línia a causa de la situació sanitària, enguany tornaran a fer el recorregut presencial. Acudiran a les 19 hores per la Creu Roja, recorreran tota l'avinguda i pararan a la plaça d'en Blasc, on faran el tradicional discurs. Enguany, la Covid tampoc permetrà la representació del Belén vivent. Tenim ganes d'hivern. Tenim ganes de celebracions. Tenim desitjos. Tenim retrobaments. Tenim il·lusions. Tenim imaginació. Als comerços de Vilafranca, espai de comerç, ho tenim tot. Aquests Nadals vos seguirem acompanyant per fer els vostres somnis realitat. Bones festes! Després del buit de 2021, aquest 2022, l'agenda activa del mes de gener sí que estarà protagonitzada pels actes de Sant Antoni. No obstant això, a banda de la celebració de la Festa de l'Hivern, també trobem altres propostes ben interessants. La Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vilafranca ja ha presentat l'agenda activa del mes de gener. Un mes que tornarà a estar protagonitzat per les activitats al voltant de Sant Antoni. No obstant això, encara quedarà temps per a altres activitats culturals, lúdiques i esportives. Pel que fa a les exposicions, al llarg de tot el mes estarà oberta a les sales gòtiques de l'Ajuntament la mostra 100 anys d'evolució de la indumentària vilafranquina. En consonància amb l'exposició, el 15 de gener tindrà lloc una xerrada col·loqui. A banda, s'iniciaran les experiències trufiturístiques amb Vilanosporum Experience entre l'Escudella i el Mas de Berga.
També continuaran les visites teatralitzades sobre la pedra en sec el darrer cap de setmana de mes. Joan Montferrer presentarà el seu llibre, De viperis, taleques i escurçons, el proper 8 de gener. Cada diumenge podrem gaudir d'una nova sessió de cinema a la Casa de la Cultura amb les propostes infantils i per adults del videoclub. En matèria d'esports, el club de frontenis disputarà al llarg del mes fins a 4 partides a domicili, mentre que el club de futbol Vilafranca jugarà 2 partits al camp del Cerrito. Pel que fa a les celebracions de Sant Antoni, aquestes començaran el dissabte 8 de gener amb la primera jornada de troncs a la partida de dalt. L'endemà serà el torn de la partida de baix. El dia 16 se celebrarà el Dia de les Barres al Bosc de Palomita. El divendres següent es plantarà la barraca. Aquest mateix cap de setmana copsarà les celebracions centrals de la festa amb la Malea, l'Alto, la Ronda, la Vida i el Sainet i l'encesa de la barraca el dissabte, i amb la missa i benedicció i la ronda pels carrers del poble el diumenge. Ja per al darrer cap de setmana del mes de gener, el dia 29, s'ha guardat la subhasta de troncs i l'almoneda. La cursa de Sant Silvestre va protagonitzar l'activitat esportiva i festiva del darrer dia del 2021. Quasi 100 esportistes entre grans i menuts es van donar cita a la plaça d'en Blasc per acomiadar l'any d'una manera ben sana. Vilafranca va dir adeu al 2021 amb la popular carrera de Sant Silvestre. Quasi un centenar de corredors i corredores es van donar cita a la plaça d'en Blasc per recórrer els quasi 4 quilòmetres d'aquesta cursa festiva. Una carrera molt lleugera, apta per als atletes més ràpids. L'Ajuntament va dubtar en realitzar-la a causa de l'augment dels contagis i per l'alta incidència propiciada per la nova variant. No obstant això, es va decidir tirar endavant, ja que és una activitat a l'aire lliure que respecta estrictament les mesures de seguretat. I és que els corredors van mantenir de forma reglamentària la mascareta a l'eixida i a l'arribada a meta. Sí, la veritat que al principi vam tindre dudes a l'hora de fer-la o no fer-la. Pel que dius, per la incidència i tot la variant que hi ha nova. Però al final vam decidir que, com és una activitat que és a l'aire lliure, la gent és molt respectuosa i la veritat que està seguint molt les mesures de seguretat, vam decidir tirar-ho endavant. Els primers en córrer van ser els xiquets i les xiquetes de les categories inferiors, enguany dividides en 3 per evitar aglomeracions, de 0 a 5 anys, de 6 a 10 i d'11 a 16 anys. A partir del 16, corrien tots alhora en la mateixa categoria. Els altres anys el que se feia era fer 2 categories infantils i l'altra ja dels adults. I este any, per no juntar grups que no s'aglomerarà la gent, han decidit les categories infantils fer-les en 3 grups. I després hi ha el grup de a partir de 16 anys per amunt que corren tots junts. En categoria absoluta masculina, la primera posició va ser per a Àlex Pons, que arribava al mateix temps que el segon classificat, Javier Vives. En tercera posició va entrar David Guimerà. En categoria femenina, la victòria va ser per a Betlem Pons. El podi el completaven Laia Tena i Noa Onrubia. Tots els esportistes participants van ser obsequiats amb una medalla. Els més xicotets, que són de 0 a 5 anys,
Fan un recorregut que són uns 300-400 metres. Fan una volta així a la mansana de les cases que hi ha a la voreta de la plaça. La segona categoria fan dos voltes a aquest mateix recorregut. La següent categoria, que són de 10 a 15 anys, fan ja la volta llarga, que és d'un poquet més d'un quilòmetre, i la categoria de cadet per amunt, fan quatre voltes a, o sigui, seria 4-5 quilòmetres. La plaça d'en Blasc va gaudir de gran afluència de públic en una vesprada de temperatures primaverals més pròpies del mes de maig que del desembre vilafranquí. Bueno, la veritat que la gent ha respost molt bé, sí que és veritat que hi ha menys gent que els altres anys, però falta també, encara falta mitja hora per la categoria dels adults, que normalment és la més nombrosa. Però bueno, la veritat que la gent respon molt bé i la participació s'agraeix. D'aquesta manera, la Sant Silvestre més antiga de la comarca acomiadava un any atípic per donar pas al 2022. Fins ací, aquest primer programa de televisió de Vilafranca del 2022. Nosaltres tornarem en 7 dies per seguir explicant-vos l'activitat local i municipal de Vilafranca. Adeu, bona setmana i que els Reis arriben ben carregats.